Avui de l'Andy Trias ens fa molta il·lusió que sigui amb nosaltres el Tot es mou. Bona tarda. Què tal? Com estem? Molt ben acompanyada i a més li estava plantejant si es dedicaria a la política. Perquè, com els nostres espectadors recorden segur, el seu pare va ser un gran polític que va morir d'un atac de cor precisament en un acte electoral. I jo li deia, Andy, i si et fiques en política, potser en una tertúlia d'aquestes de l'Helena? T'agradaria? Jo li he contestat, a les meves memòries ho explico per què no. Però digue'ns-ho, digue'ns-ho, per què no? Perquè dono la culpa a la política de la seva mort. Dones la culpa a la política de la mort del teu pare? Sí. Per què? És una miqueta complicat d'explicar, però... Jo t'ajudaré, Andy. Perquè amb l'Helena hem quedat que avui no volem que pateixis ni que ploris. I abans d'entrar, Helena, ja hem tingut un moment que ens hem emocionat molt perquè la seva mare va morir fa just un mes. I des d'aquí et traslladem el nostre condol. I aquest és un llibre que tu, quan el vas escriure, la teva mare era viva i tu el dedicaves al pare, en realitat, i ara és un llibre que dediques als dos, el que han suposat els teus pares per tu. Andy, digue'ns, per què has escrit el llibre? Per què? Quina lliçó ens vols donar? Cap ni una. Jo crec que sí. Ens la dones, eh? Encara que no pretenguis, ens la dones, eh? Jo crec que ens vols dir que la gent amb síndrome de Down... El motiu per què he posat el títol Ignorant la síndrome de Down, perquè jo sóc una persona com tots vosaltres, no em pregunto què té a veure que jo tingui la síndrome de Down. A mi em pot fer mal el genoll, l'esquena, on pot fer mal el cap, o el que sigui. L'altre dia em va fer mal aquí, a l'umbago, i em vaig prendre medicació. Com tots. Com tots. Deixa'm que... Mira, fem una cosa. Farem una petita pausa per la publicitat, respirem una mica a fons, i de seguida parlem de totes aquestes qüestions que planteges en aquest llibre tan interessant de memòries i reflexions. Fa molt poques setmanes es va presentar aquest llibre, Memòries i reflexions, ignorant la SD, aquest és el títol de l'Andy Trias Trueta. Què és la SD? Síndrome de Down. Què és el que tu tens? És el que jo tinc. Què és això exactament, però? És un cromosoma de més. Punt final. Exacte, punt final. Andy, i quan vas saber que tu tenies síndrome de Down? Qui t'ho va dir i a quina edat t'ho van dir? Ui, l'edat exacta no me'n recordo. Me'n recordo que m'ho va dir la mare. Quan jo li vaig preguntar per què jo era el més gran de la classe, de l'escola, i per què me tenien que fer-me separar-me de les assignatures del... separar-me de les assignatures dels meus companys de la classe. Quan ens omplim molt la boca d'integració social i laboral de les persones amb discapacitat, no? I li vaig dir, com pot ser que jo no pugui integrar-me com la resta dels meus companys de classe, i per què tinc que ser diferent que els altres. I què et va dir la mare? Molt suau, em va dir, tens un problema d'aprenentatge, i aquest problema d'aprenentatge se li diu la síndrome de Down. I a més de dir-me que era per qüestió de l'edat, perquè hem de recordar que jo tinc 45 anys en aquell moment. Jo tenia 17 anys quan jo estava a l'escola i quan va morir el meu pare. Perquè jo recordo que vaig deixar l'escola el 21 de juny del 90. Per tant, això vol dir que exactament jo tenia 17 anys quan estava a l'escola. Quina memòria tens? Sí, escolta. Quina memòria per les dates i per recordar, tu tenies 17 anys. Per tant, jo tenia 17 anys i la resta dels meus companys eren molt més joves que jo. Llavors jo li vaig preguntar,
Vale, jo potser tinc un problema d'aprenentatge, que potser la síndrome de Down, però no em pot dir que és una qüestió d'edat. Però, i Andy, ara mateix, un espectador que t'estigui veient i que tingui un fill amb síndrome de Down, les coses han canviat molt d'aquesta època de la que tu estàs parlant, on la gent amb síndrome de Down se'ls deixava arraconats, no se'ls tenia en compte per res. Bueno. Tu ara, Andy, has demostrat que t'has casat, vius independent, treballes, no? És a dir, que les coses han canviat molt i a millor, no, Andy? Ja ho dic a les memòries, això. Exacte. O queda molt recorregut? No, no, bueno, sí, queda molt recorregut, queden moltes coses a fer. Com per exemple? Com per exemple que nosaltres encara ens estan dient els mitjans de comunicació, i em sap molt de greu anar directe, però sí que és veritat que encara ens estan dient que estem malalts, les persones que tenim el síndrome de Down. I recordo que jo sóc membre de l'Èxit 21, que és una revista digital de la Fundació Catalana Síndrome de Down de la Fundació, i hi ha una revista que és el 20 minuts, sortia una noia australiana, també amb síndrome de Down, que fa passes de models, que també té el síndrome de Down. I aquest mitjà de comunicació, el primer que deia, parece la síndrome de Down. I em vaig indignar molt perquè vaig pensar, parece, ja està. Això vol dir que les persones que tenim el síndrome de Down estem patint. O sigui, que no diguem pateix síndrome de Down, perquè no és una malaltia. No és una malaltia, no estem patint, però ara, Helena, quan tu estaves dient de la societat d'abans, sí. Un dels capítols que jo parlo a les meves memòries, jo recordo que jo vaig fer un article per aquesta revista digital que jo vaig fer, en un diari que jo vaig publicar aquest article, que parlo de que en aquella època era més pitjor que ara. En aquells moments se'ns deia a nosaltres que érem mongòlics i subnormals. Sí, senyor. És que hem arribat d'un extrem a l'altre. Jo no dic que la societat hagi canviat. Sí, reconec que sí que hem canviat, perquè si no, no hi haurien les ONGs que hi ha, i perquè me'n recordo d'algunes, no? Com Intermon Oxfam, com Llamuna, com el Bigoti Solidari. Sí que hi ha moltes coses solidàries, però jo em pregunto, amb nosaltres som solidaris? Perquè a la meva època, de quan jo era més jove, la solidaritat no existia. Yeah. Andy, i quin mèrit de tot el que s'ha aconseguit, quin mèrit han tingut els teus pares? Jo no vull que et tornis a emocionar, perquè ja ens has dit que és un tema que et fa plorar avui. No. Però quin mèrit han tingut els teus pares? Jo crec que, molt. Han tingut molt de mèrit, per una raó molt clara, perquè ara m'ha vingut a la memòria, que jo recordo que jo vaig sortir també en una entrevista a la cadena C, amb la Sílvia Coppolo. I justament quan vaig acabar de fer la pregunta que ella em va fer, recordo que una de les respostes que hi havia, no me'n recordo com anava, era una oient que va d'això, va replicar contestant que jo parlo molt bé, jo contesto molt bé, perquè els meus pares tenien molts diners, que jo parlo molt bé, perquè els meus pares tenien molts diners, i que jo havia anat a les millors escoles perquè els meus pares eren molt rics. I això és veritat o no és veritat, Andy? No és veritat, això. Digue-ho, i parla... No és veritat. Clar. M'indigna que hi hagi gent que diguin això, perquè els meus pares
els van tenir que exiliar d'aquest país. Van tenir que marxar. Els dos. Per tant, els teus pares sí que van posar molt empeny en donar-te una educació, en no amagar-te de la societat, que pot ser una cosa que faci la gent davant d'un nen amb síndrome de Down, no el volen ensenyar i fins i tot s'avergonyeixen. I tu han dit un exemple, ets un molt bon exemple de fins on es pot arribar. Per això he dit, que es van tenir que exiliar, perquè en el cas de la meva mare, que em pot descansi, en el cas de la meva mare, el meu avi Trueta va tenir que marxar d'aquí, perquè si s'hagués quedat aquí... Andy, ara estic pensant en pares que ens estiguin veient i que tinguin un nen, una nena amb síndrome de Down, i que puguin pensar en el seu futur, en el dia que deixin els estudis, que hagin de començar a treballar. M'agradaria que ens expliquessis una mica com és el teu dia a dia. T'has independitzat, l'Andy s'ha casat... ara fins i tot falten els teus pares, i molts d'aquests pares poden pensar, i el dia que jo falti... M'agradaria que enviessis un missatge de tranquil·litat, perquè veient-te, escoltant-te, sabent la teva història, crec que ets la persona perfecta per poder traslladar aquest missatge. Faré aquest missatge, però abans diré una cosa, que té relació amb la vida independent, que jo estic fent ara. Sí. És un pronòstic que jo vaig arribar a fer justament el dia que em vaig independitzar. I el motiu per què em vaig voler independitzar, que aquí diré que la meva mare va tenir la sort de poder-ho veure, va ser quan jo em vaig fer el propòsit de dir: jo em vull independitzar-me perquè més tard o més aviat em quedaré sense pare. I et puc dir que aquest pronòstic l'he pogut complir. Que gran. Sí, perquè t'has quedat sense pare, sense mare i... Estic impressionada, emocionada d'escoltar-te, Andy. Crec que ets una persona que has tingut, a més, aquesta comprensió de tota la circumstància que vivies tu personalment, la teva família, i que et podia acompanyar en el futur. I això també t'ha facilitat molt les coses. Fins i tot diria que la meva mare, abans de morir, ella ja ho va planificar. Ho va planificar. Sí. Creus que la teva mare patia, no? Patia per tu, Andy, pel teu futur? Fixa-t'hi com ella patia, que quan jo li vaig proposar de fer la vida independent amb l'ajuda de la meva germana, la Cati, al principi la meva mare era molt reticent, però la meva germana, la Cati, coneixent una persona que portava això de la vida independent, però dels Estats Units, que és el Jay Clay, les primeres reunions de cercle que vàrem fer, que va ser a Santa Cristina, per trencar el gel, vàrem anar a Platja d'Aro. Quan vàrem tornar, el Jay Clay li va fer una pregunta a la meva mare. Què li va preguntar? Li va fer una pregunta que li va tocar l'ànima a la meva mare. Li va dir, senyora Trueta, pensi en el dia que vostè no hi sigui. Quin serà el futur del seu fill el dia que no hi sigui? I s'ho va replantejar i va dir que sí. I aleshores va ser quan... Tu et vas casar, Andy, dius que és el dia més feliç de la teva vida, no, Andy? Ai, el dia que et vas casar amb la Eva. Una noia que treballa aquí, a TV3. Que la coneixem tots, que l'estimem moltíssim i que ella, a més, és molt... És que, a més, jo a la Eva la conec des que érem molt petits.
les dues famílies es van conèixer a través del meu pare, que coneixia el pare de l'Eva, i bueno, el conegui de la Fundació també, i bueno, vam ser nòvios quan érem joves, i després pues, teníem que tornar a estar junts un altre cop. Sou feliços? Estem feliços. Això és el més important. Això és el més important. Saps el que és més important? Que no ho veuré. Què? Que la mare va poder estar en el meu casament. I tant que sí. Un casament preciós a Santa Cristina d'Aro, del qual se'n veuen fotografies en aquest llibre que recomanem moltíssim als espectadors, perquè ara ja hem d'acabar. Andy, ens sap molt greu, perquè estaríem molta estona aprenent de tu. Aquest llibre, Ignorant la SD, Memòries i reflexions, de l'Andy Trias Trueta. Us el recomanem. Andy, gràcies per ser avui amb nosaltres al Tot es mou. Gemma, quin gran encert venir acompanyada avui de l'Andy. Fins la setmana que ve. Ens retrobem la setmana que ve, i tant que sí. Bé, i nosaltres continuem carregats d'emocions després d'aquesta conversa tan interessant, entranyable i de la qual n'hem après tantíssimes coses.